personals ha tingut que abandonar el plenari. Comencem amb les preguntes escrites del grup socialista. Avant, Toni. Gràcies, alcaldessa. La primera pregunta al regidor o regidora és sobre el bar del poliesportiu. Des d'aproximadament el mes de novembre de 2018 es va finalitzar el contracte del bar del poliesportiu municipal. Des d'aquest moment van acometre unes obres que entenem ja fa mesos que també van finalitzar i des de molt abans de l'estiu que no s'ha vist cap moviment. No cal dir que el bar poliesportiu és un recurs essencial, no només per als veïns que practiquen l'esport, sinó per a tot el poble. És per això que demanem que si es pot explicar quina és la situació actual, si són necessàries més obres, altres intervencions i quin és l'estat del contracte i si hi ha una data prevista per a licitació. Si començo jo a respondre, després si Pere vol apuntar alguna cosa, perquè tot i que no és directament de l'àrea d'esports, la concessió sí que ens toca un poc dins dels esports, per ser el bar del poliesportiu. Evidentment estic d'acord en que és un recurs essencial i que estiga tancat és un perjudici per a la instal·lació. Tot i això, en aquest tipus de concessions sabem perfectament, tu també ho saps, Toni, que a voltes els temps no són exactament els que voldríem. I més si quan arribem nosaltres a agafar possessió dels nostres càrrecs ens trobem que el projecte o que els tràmits estaven parats. El que vam fer immediatament és, tant des de la regidoria de Patrimoni com, en el meu cas, des d'Esports, punxant un poquet, ha sigut intentar que es treballi el més ràpid possible en finalitzar tot aquest procés i els tempos els van marcant tots els tràmits que van fent-se. Ara mateixa no hi ha cap obra que s'hagi de fer, simplement està en el procés administratiu que s'ha de fer en aquest tipus de concessions. Si no recorde mal, si no, Pere que em rectifique, està acabant-se o s'ha acabat ja l'informe de viabilitat econòmica i estan pendents els plecs de prescripcions tècniques i administratives, i en aquest procés estem. Toni, vols parlar? Moltes gràcies. Pregunta número 2 sobre la EPA. Durant la legislatura passada, un dels projectes estrella de l'anterior equip de govern va ser la rehabilitació de l'anterior Casa de la Cultura com a edifici per a l'Escola d'Adults de Canals. Per tal de fer-ho possible, es van destinar molts diners, més de 300.000 euros, si no recorde mal. És una aproximació, no vull que s'agafi com un dato. L'anterior alcalde va fer nombroses visites, anuncis publicitaris de les obres i diverses voltes va anunciar que per al curs 2019-2020 l'EPA estaria al nou edifici. És més, al tancament del passat curs es va dir que era l'últim que es faria a les actuals instal·lacions. Per a sorpresa de molts veïns que passem pel costat de l'antiga biblioteca, veiem que l'estat de les obres està molt lluny d'estar finalitzades, que encara queda molt, i és per aquest motiu que preguntem al regidor responsable el següent. Si es pot dir quins són els problemes que han fet que la finalització de l'obra retrase vora un any, creiem que és aproximat, si es pot informar quines són les obres que queden pendents d'executar, si es pot informar el sobrecost que tindrà les obres i si es té la previsió de poder traslladar l'EPA durant aquest curs escolar. Bona nit de nou. A veure, és cert, vull dir, allò que dius del projecte estrella de la legislatura passada, això no puc, evidentment no puc respondre. No és una crítica, jo ho dic com a part d'aquest equip de govern que era. Sí, no puc respondre de com es va fer, de les visites que es van fer, ni res d'això. Vaja, per respondre un poc per preguntes, la primera d'elles, quin és el problema que ha fet que es retarde? Pel que jo sé fins ara, des de juliol fins ací, és un problema de finançament, el que ha fet que no vagi més ràpid del que està anant, perquè no està parat, el projecte no està parat. Quines obres queden pendents d'executar? Aquestes pròximes setmanes estarà canviant-se la carpinteria metàl·lica de l'edifici. Està feta l'estructura interna,
i falta el revestiment d'interior, falta tot allò de les instal·lacions i falta després tots els encerts i els mobles que calga posar. Ens pot informar del sobrecost que tindran les obres? Dades exactes no te puc dir. Sí que si vols em compromet a preguntar-les esta mateixa setmana i te les passe exactament si hi haurà sobrecost i si hi haurà quin serà o quin es calcula que serà. Si es té la previsió de poder traslladar l'EPA durant aquest curs, jo vaig intentar no fer previsions en els projectes que porte, perquè sabem que sempre en aquestes coses ens xafem els dits. Nosaltres treballarem per a que el pròxim curs l'inicien en el nou edifici. Treballarem per això, intentarem aconseguir-ho. I des del principi els hem sigut sincers, tant al claustre de l'EPA com a l'associació d'alumnes. Des del principi, recordo una primera reunió en la que també va estar Mai, vam tenir una reunió en ells, en un consell escolar, i ens van preguntar, evidentment, perquè ells tenen molta il·lusió d'anar, i ja els vam dir que veiem difícil que durant aquest curs es poguera donar el trasllat, perquè si es va anunciar una cosa o la contrària abans, no puc respondre. La setmana passada vam rebre una visita de la vicepresidenta de la Diputació, Maria Josepa Amigó, i tot i que no va ser una visita a l'EPA de forma oficial, ella va mostrar la seva disponibilitat a ajudar en allò que puga. Ojalà puga i ens aporte un poquet, una espenteta en el finançament, i en això estem. Des del Departament d'Urbanisme s'està treballant en buscar totes les subvencions possibles i el finançament possible per a acabar les obres, perquè és un compromís que agafem també. Passem a la tercera pregunta del grup socialista, la pregunta escrita. Moltes gràcies. Bé, al pressupost de l'exercici 2019, si no recordem mal, hi havia pressupostat una quantia de 10.000 euros per a les festes de Llacor. Amb molta sorpresa hem vist que les festes de Llacor han tingut que fer un gran esforç per poder portar endavant les seues festes. Donat que l'aportació municipal de Canals, de l'Ajuntament de Canals, volia dir, tan sols ha participat, segons ens informen, en una quantia que no arriba als 3.000 euros. Canals compta amb un gran patrimoni cultural com són la Llacor, la Torreta i Torre Cerdà, que mereixen la protecció de l'Ajuntament de Canals i els seus veïns i veïnes ser tractats amb igualtat de condicions que la resta de veïns de Canals, cosa que entenem no ha passat. El pressupost de la Fira de Canals, que està al voltant de 180.000 euros, i no va ser crítica per aquest grup que sigui necessari, per aquesta mateixa raó, destinar 10.000 euros a les festes de Llacor pensem que no és cap excés. És més, els veïns de Llacor multipliquen cada euro que es destina gràcies al seu esforç i treball. És per això que preguntem a la regidora de Fira i Festes per què no s'ha destinat a Llacor els 10.000 euros que estaven pressupostats en el pressupost municipal, quina quantia s'ha destinat a les festes de Llacor de l'any 2019 i si em pot informar a què o a on s'han destinat els diners inicialment previstos a les festes de Llacor y que claramente no s'han invertit. Muy buenas noches. Mira, yo cuando entro como concejal de Fira y Festes era nueva, como muy bien sabéis, y cuando entro la feria está contratada. Me preocupé también por las fiestas de Canals, estaba ya todo contratado lo que tenía que venir, me encontré con una partida que no quedaba presupuesto porque se tienen que pagar las fiestas y me preocupé por Llacor. ¿Por qué? He tenido muy buena conexión con los vecinos de Llacor porque no hay festeros y me he reunido con muchos ciudadanos que os lo pueden decir, que van a encargarse de llevar las fiestas. Me reuní con ellos y ellos me comentaron lo que se había contratado en la legislatura anterior, que les había dicho la concejala. Y yo me comprometí a ayudarles un poquito más porque me parecía poco y yo miro por los vecinos igual de Llacor que tienen el mismo derecho que los de Canals, Torre Cerdá y La Torreta. Tengo que decir que la torre ya ha pasado en las fiestas, como muy bien sabéis. No sé en cómo se lo habrá gastado la concejala anterior, yo sé lo que me quedaba a mí de presupuesto. Torre Cerdá también ha pasado, las fiestas de Canals estaban presupuestadas también. Y a Llacor me he comprometido con ellos en ayudarles en todo lo que les haga falta. Y mira si es que van a hacer más actividades. Y hoy mismo he hablado con ellos, con Lidia, que puedo decir el nombre, y le he dicho, lo que te haga falta, yo estoy aquí para lo que queráis, para ampliar, porque tenéis el mismo derecho que todos. Y eso lo puedo decir. Tengo muy buena relación y me estoy preocupando por las fiestas de Llacor. Muchas gracias. Gràcies, Celia. Toni, vols parlar? Sí.
jo agraït de lo que me diu la regidora, però és que no m'ha contestat cap de les tres preguntes. Jo la bona connexió en els festers me pareix molt bé, però jo el que li dic és per què no s'han destinat a Llacor els 10.000 euros que s'han destinat inicialment en el pressupost municipal? Segon, quina quantia s'ha destinat a les festes de Llacor de l'any 2019? I tercer, si em pot informar a què o a on s'han destinat els diners inicialment previstos per a les festes de Llacor i que clarament no s'han destinat. Jo només li preguntava això. Vale. Le digo que se lo daré por escrito porque eso es la concejala anterior y ya se lo explicaré en qué se lo ha gastado y lo que ha hecho. Gracias. Se lo daré por escrito. Val. Passem a les preguntes in voce del grup socialista. A veure, la primera pregunta va sobre la RPT. La legislatura passada es va fer un contracte de RPT que, si no tinguem la informació, encara no s'ha aprovat per part del consistori. Volien saber l'estat actual de la RPT, si es té una previsió de quan va acabar-se, si es té una previsió de si hi ha voluntat per part dels sindicats de la casa de donar el vistiplau. Ens agradaria saber si hi ha hagut un sobrecost, un cost afegit a l'inicialment pressupostat, perquè la veritat és que pensem que històricament aquest Ajuntament van contractant-se RPTs per a que no isquen, i ens agradaria que aquesta poguera eixir. Gràcies, Toni. Vaig a contestar-te jo, com a regidora delegada de personal. La RPT està feta. El que falta és que passi a aprovació. Evidentment, és una eina important, però que ha d'estar en el màxim consens per part política i per part dels treballadors i de les treballadores. I en això anem a treballar i en això vaig a treballar personalment. Fins que això no estiga mastegat i estiga treballat, evidentment, no se passarà a votació. Pel que em fas a la relació del sobrecost, t'ho hauria de mirar. T'ho puc passar per escrit i t'ho puc donar més detalladament. I, evidentment, la nostra voluntat és la de que pensem que és una eina important, però que ha d'estar amb el màxim consens. Moltes gràcies, alcaldessa. Volíem preguntar sobre la seu electrònica i l'oficina d'atenció ciutadana. Com bé sap vostè, al mes d'octubre finalitza la pròrroga per a la incorporació de l'Ajuntament a la seu electrònica i la obligatorietat de l'Ajuntament d'estar al dia igual que la resta d'ajuntaments. En aquest Ajuntament portem, la veritat, un considerable retras en el que és qualsevol tipus d'administració electrònica, ja no anem a dir carpeta al ciutadà, etc. Ens agradaria saber si anem a complir els plaços legals. Pensem que no, donat la data que estem i que no tinguem cap notícia al respecte. I la sede electrònica en relació a l'oficina d'atenció ciutadana, que en el pressupost de l'any 2019 es va pressupostar una quantia prou important per a portar endavant el projecte d'oficina d'atenció ciutadana. Ens agradaria saber en quin estat està aquest projecte, si va ser possible complir-ho en l'any 2019 i si no es pot complir, per quins motius no es pot complir. Com a regidora de modernització també seguís contestant-te a la teva pregunta. No només estem en la seu electrònica, estem també, i així el meu company i anterior alcalde i tinent alcalde, Joan Carles Pérez, va treballar moltíssim amb les Smart Cities, no només amb la seu electrònica. Anem a seguir treballant per l'oficina d'atenció a la ciutadania. Al poc de temps d'entrar com a alcaldessa vaig poder comprovar de primera mà el treball que s'havia fet per a veure la humitat de l'edifici. I això li ho passaré també per escrit perquè n'hi ha dades que jo no controle i m'agradaria donar-li amb tot detall. Moltíssimes gràcies, alcaldessa. El pressupost de l'any 2019 penso que va ser determinant per al grup municipal, en aquell moment Reiniciem, per votar a favor la inclusió en les bases d'execució d'una sèrie de projectes o de promeses respecte als projectes que va plantejar, jo penso que prou interessants, el grup municipal Reiniciem. Estem ja vora el mes d'octubre de l'any 2019. Si no recordem mal, en la xifra que en la dació de comptes inicials tinguem ara mateix un remanent de tesoreria aproximat de 174.000 euros,
de més d'1 milió que teníem fa uns anys, i m'agradaria saber si se va poder portar endavant els projectes que l'anterior equip de govern es va comprometre, perquè de veritat eren interessants i jo penso que coincidíem en alguns, si se van poder portar endavant en l'any 2019 aquests projectes o van a quedar per a pròxims pressupostos. Bona nit. Toni, desconec els projectes de Reiniciem i quin és el pressupost d'aquests projectes. El que te puc respondre és que de remanent de tresoreria, que com bé dius era un vora 1 milió d'euros, s'ha gastat pràcticament tot amb els pagaments de la cua. Aleshores, clar, són uns pagaments que han vingut i han caigut tots en el mateix any, de recursos anteriors, l'any 2006, 2007, que ja vaig explicar en el darrer plenari. Aleshores, necessita saber també quins són els projectes de Reiniciem, quin és el seu cost, per a saber si pot dur-se a terme o no amb el que queda remanent. Entenc que me contestarà per escrit una vegada es conega. Gràcies. La quarta pregunta és, pensa que coincidim, encara que sigui en boig, pensa que coincidim en el Partit Popular. A les antigues escoles de Llacor ja fa molt de temps que estan parades les obres i és evident que els veïns se'n transmetissin la seva intranquil·litat per veure que aquella infraestructura, que és una de les poques que té el poble de Llacor, i damunt que servissin a multitud de clubs i a veïns, que no estiguen acabades. La veritat és que també es va dotar, si no recorde mal, una quantia de 20 o 30.000 euros al pressupost de l'any 2019, la qual cosa és evident que no s'ha executat fins al moment. La nostra pregunta és si està previst fer algun tipus d'obra d'actuació en les antigues escoles de Llacor en este període i si va executar-se aquest pressupost que estava pressupostat. Contestaré després perquè el grup popular ha fet la mateixa pregunta. Si no t'importa, conteste. Vale. I l'última pregunta in voce va referent a, penso que també serà urbanisme, va referent al camí de la Palmera o al camí de Llacor. A principi de curs escolar se va prendre la decisió per part de l'equip de govern respecte a la direcció del trànsit i en aquell moment es va argumentar que era una decisió transitòria. Nosaltres no anem a criticar en aquest moment aquesta transitorietat i aquesta direcció única, ja valorarem en un futur, però sí que volem saber si, i disculpe que me retrotraiga, no? Que reprenga el que ja en la legislatura passada es va dir, hi havia una subvenció per part de la Diputació per a fer un projecte tècnic, si hi ha algun projecte tècnic ja, si aquesta transitorietat està justificada en un projecte concret que puguem veure a urbanisme que realment ens assegura que va ser transitori, i transitori és un any i mig, o si no n'hi ha res, ningú document, ninguna iniciativa darrere d'aquesta decisió i per tant aquesta transitorietat es pot convertir en permanent. Contesté jo perquè tota la situació està un poc del camí de la Palmera, es va derivar un poc per a educació perquè es va generar la situació a partir d'una petició de l'AMPA del Vicent Rius. Nosaltres en el moment que prenem la decisió, una decisió que es va prendre després de moltes i diverses reunions tant amb l'AMPA, amb el veïnat de Mirabolvens, amb la policia, amb el Departament d'Urbanisme i el Departament de Patrimoni, vam prendre la que creguem que és a hores d'ara la millor decisió transitòria, com molt bé has dit. La qual cosa sempre hem dit que no lleva que nosaltres treballarem per a tindre una solució definitiva que passa per desenvolupar urbanísticament aquesta àrea. Quant? Jo, Toni, no te puc contestar a quant anem a fer-ho.
evidentment, en la provisionalitat d'aquesta decisió deixem ja constància de la nostra intenció de treballar en la solució definitiva. D'acord, jo l'únic que volia saber és si hi havia algun document, alguna actuació en urbanisme. M'estàs contestant que no, que hi ha una intenció, ja està. Val, passem a les preguntes escrites del Partit Popular, quan vulguis, Toni. Aprofitant un poquet que me ve de refiló l'última pregunta del grup socialista, m'agradaria que quan es fan o prenen aquest tipus de decisions, pues està molt bé que es consulten l'AMPA en els veïns de la zona de Vinyavolvens, que pareix que s'ha consultat, però també que se podria haver estès aquesta consulta als de la zona Horts i als veïns de Llacord, que crec que no estan tan a favor de la mateixa. Però bueno, vaig a les meves preguntes. La primera pregunta va relacionada a les festes de Llacord, que és similar a la que ha fet el meu company Toni. Fa quasi 2 anys, al mateix plenari de setembre, i també dirigida en aquella ocasió a Cèlia, la regidora que li precedeix en el càrrec, van fer aquesta mateixa pregunta. Fem un còpia i pega actualitzant algunes dades. Al mes de setembre, i el poble de Llacord, després de la Fira de Canals, també celebren les festes majors, festes tradicionals, molt arrelades i molt estimades per tots els veïns. Festes que hem de mantindre, però que també hem de promocionar i ajudar, tant amb recursos materials, humans i com no econòmics. Cada volta és més complicat que una colla d'amics es faci a càrrec i molts anys apareixen els col·laboradors, com ha passat aquest any, per poder organitzar aquestes festes que tants actes contenen. A voltes les comparacions són odioses, però crec que és la millor forma de fer veure que hi ha coses que no s'estan fent bé i que cal millorar. El pressupost de la Fira de setembre per al 2019, com ja ha dit el meu company Toni, comptava amb un total de 180.000 euros i si fem un càlcul rapidet entre el número d'habitants, incloent els veïns de Llacord, ixen a una mitja de 13 euros per habitant. Aquest any, si no estem equivocats, als festers o col·laboradors de Llacord se'ls ha ajudat amb aproximadament 3.000 euros, encara que la xifra no la coneguem exacta perquè s'ha fet mitjançant el pagament en espècie, podríem dir. La població està al voltant de 700 habitants i, per tant, el valor per habitant és de tan sols 4 euros. Per tant, li fem les mateixes preguntes que vam fer fa 2 anys. No creu que hauríem de revisar aquesta ajuda? Al pressupost, segons s'ha informat sempre, perquè sempre hem reclamat això, hi ha una partida que diu promoció i difusió de festes, dotada amb 10.000 euros, per, entre d'altres, a què es fi. I el que preguntem és, s'ha esgotat aquesta partida amb els fins que tenia? Ajuda per a les festes de les pedanies i festes de carrers. Com ja vam dir al plenari dels pressupostos, creiem que les festes de totes les pedanies haurien de tindre una partida específica, és a dir, cada pedania tindria la seva partida en el pressupost en la seva quantitat, per tal d'evitar que es gasten en altres coses que no corresponguin. Perquè d'una forma clara i transparent tots els veïns sàpiguen d'aquestes despeses. Creu que es podria comprometre a fer aquest esforç? En aquest escrit hem fet referència al poble de Llacord, però en el mateix cas entenem que es troben les altres 2 pedanies, Torreflares i la Torreta, i com no, les festes de carrers a Canals. Moltes gràcies. Bueno, pues yo tengo que decirle que es lo que he dicho antes, que tiene razón. Yo me he preocupado para que los próximos presupuestos, que los tengo que hacer yo, preocuparme por las pedanías, que se lo merecen igual que todos, pero yo tengo que decir que yo he entrado y me he encontrado en esta situación, que tienen razón, lo tengo que decir. Pero claro, ya estaba todo presupuestado por la concejala anterior, estaba todo contratado y he hecho todo lo que he podido, porque usted mire el tiempo que estoy yo de concejal. Entonces yo ahora, en los presupuestos que estamos haciéndolos ya, he contemplado a Llacord, la Torre Cerdá y la Torre, porque yo pienso que se merece lo mismo que Canals. Ya se lo he dicho antes, que me he reunido con ellos y estoy por la labor y hacer todo lo que se pueda. Muchas gracias. Jo, si pot, li demano que pegui una ullada a la programació d'actes d'aquest any i que ho compare i crec que els col·laboradors han fet més de lo que poden, però i que les compare en
en anys anteriors. No, sí, A veure si creu no, sí. que l'esforç que s'ha fet este any és o no acorde a lo que un poble com Ayacuas necesita. Yo sé que se han hecho esfuerzos porque no hay festeros. Son vecinos que se han dedicado y están colaborando. Nosotros ya le he dicho que hemos alargado y hemos puesto actividades entre semana. Una actividad que en el libro no vale. Hemos ayudado en más y no son 3.000 euros. Hemos añadido más. Pero que quiero decirle que yo he entrado ahora y en los próximos presupuestos lo tendré en cuenta. Ya está. Gracias. No. La segona pregunta va relacionada al parc dels Fornets. Fent un poc de retrospectiva, al plenari de 29 de novembre del 2018 li van fer algunes preguntes relacionades a aquesta obra a l'actual alcaldessa i anterior regidora de l'àrea sobre la idoneïtat de la gestió que s'havia fet de la mateixa. A més, li feien menció de la sinfonia inacabada de Franz Schubert, ho recordo. Fa quasi un any d'aquest plenari, on des del nostre grup ja veiem que les coses no estaven fent-se correctament. Novament, el plenari del 31 de gener de 2019 i arrel una publicació apareguda a la web de l'Ajuntament on deia Mai Castells, regidora de l'àrea, ha assegurat que estem treballant per a que, malgrat les adversitats que hem tingut, el parc estiga conclòs al llarg d'aquest any. Sabem que encara està a temps. Queden 3 mesos per a finalitzar aquest 2019. Per tant, volem conèixer l'estat actual d'aquesta obra i per això li fem les seves preguntes. En quin punt es troba la gestió de la mateixa? Si hi ha alguna planificació o dates que ens puga donar? Quan començarà la segona fase, podríem dir, i quan estarà definitivament acabada. En la situació que es troba actualment, encara que la zona està vallada, sempre és un perill per als xiquets que solen freqüentar aquesta instal·lació. Gràcies, Toni, i gràcies per recordar-me la meravellosa sinfonia. Sí, era com molt bé has dit, regidora de Parcs i Jardins, i jo te vaig a parlar breument de les meues tasques, perquè ara passarà amb les preguntes l'actual regidor de Parcs i Jardins, que crec que ens donarà molta més informació. Recordem molt ràpidament que això va ser un projecte de l'escola taller, en el que comporto, que és un aprenentatge, i que anàvem possiblement amb un pas un poc més lento del que volíem. Sí que és veritat que el 31 de gener del 2019 jo sí que vaig dir que estàvem treballant, perquè sí que és veritat que la primera fase se va acabar. Se van posar els jocs infantils i se va posar la gespa. Sí que és veritat que, com molt bé has dit, queda la segona fase, que ara mateix passarà a donar més detall l'actual regidor de Serveis Municipals. Bé, gràcies, Mai. Com bé ha dit, continuaré jo contestant aquesta pregunta perquè ara mateix a l'àrea de Parcs i Jardins la porto jo i t'expliqui un poc com està o en quin punt es troba aquesta gestió. Me consta que l'última actuació que s'ha fet, així m'ho van dir des de la Brigada d'Obres i Serveis de l'Ajuntament de Canals, va ser la instal·lació de la font. Faltava donar-li l'aigua i posar-la en marxa per alliberar la primera zona del parc, que seria la que contempla un parc de xiquets més menuts i una zona de joc de xiquets més xicotets i xiquetes i una font que, en aquest cas, amb molt bon criteri, la meva companya Mai també va tindre alguna cosa que veure que sigui una font doble per a que hi hagi dues altures diferenciades i puguem veure tant xiquets i xiquetes amb més xicotets i gent més major. La segona fase del projecte. Hi ha una partida pressupostària en els pressupostos del 2019 per a la seva execució. Des del Departament d'Urbanisme s'està treballant en la confecció del projecte. A més, també el projecte contemplava un xicotet parc de calistènia. Sorprenentment, diverses persones van vindre a l'Ajuntament, curiosament, ho dic que així, reclamant un parc de calistènia a Canals. Vam reprendre el projecte del parc dels Fornets, contemplava un parc de calistènia i hi ha unes persones interessades en fer una associació de calistènia a Canals. Aleshores, crec que el més oportú ha sigut dotar pressupostàriament, com està ja en el 2019, aquest projecte, aquesta segona fase, dotar-lo un poc més de pressupost i acabar aquesta obra amb un parc de calistènia treballat en companyia d'aquestes persones que volen fer i que en breu, supose, l'any que ve veurà la llum una associació de calistènia. Aleshores, si tot marxa com ha de marxar en el Departament d'Urbanisme, enguany se licitaran el projecte de la segona fase, se farà un parc de calistènia a Canals i veurà la llum possiblement en el 2020 perquè, com ja sabeu, s'executaran el plec, s'eixirà d'obres enguany i el projecte començarà a finalitzar-se i suposa que
en aquests mesos començaran finals d'any, pot ser que comencen les obres, no hem hagut xafar els dits tampoc, però l'any que ve veurà la llum el parc dels Fornets. Moltes gràcies.